Acció! Silenci que roda. L'Hospital de la Santa Creu de Jesús es va convertir aquest cap de setmana en l'escenari d'una de les escenes de la pel·lícula titulada La millor opció. És una pel·lícula d'infància robada i desarrelament basada en fets reals. El Coto és un jove saharaui que viu a Sant Jaume i un bon dia, sortint de casa seva, cau desmaiat al terra i quan es desperta del coma els metges li diagnostiquen que necessita un trasplantament urgent de ronyó. Això fa que la família seva, la família biològica del Sàhara, es presenti a Sant Jaume per ajudar-lo i amb la dificultat afegida que feia 10 anys que no els veia perquè ell de petit havia vingut amb un programa d'acollida. Llavors, bueno, la necessitat del ronyó, els problemes de salut se li ajunten amb aquest retrobament amb la seva família i els seus orígens. Coto s'interpreta a si mateix, fet que permetrà oferir a l'espectador una visió més propera del personatge i donar així una dosi d'autenticitat d'aquesta història real. Coto tornarà a reviure el seu passat, però amb il·lusió i ganes de demostrar a la gent que tot es pot aconseguir. És una història molt forta perquè vaig tindre que necessitar un trasplant de ronyó i gràcies a Déu me'l vaig poder donar a ma mare adoptiva i jo estic molt orgullós d'ella i perquè ara porto sang d'ella i ja està. Jo de més, no, el que va passar ja està passat i ja està. Has de mirar abans sempre i ja està. El Delta de l'Ebre, escenari principal de la pel·lícula, esdevé més que un espai, es converteix en un personatge més. Els arrossars, els camps secs ara, no? Un lloc sense muntanya, sense horitzó, que esdevé un símbol, no? Una metàfora de la pel·lícula, de la seva situació, no? És una persona que es troba en un dilema, que es troba entre dos mons, entre dues cultures, no? Entre dues famílies i sobretot entre dues mares. I el Delta ens dona aquest espai perfecte per ubicar la història. El càsting està format per actors professionals com Mercè Pons i Francesc Corella i d'altres que no ho són per generar així un intercanvi entre els dos mons.